després de les eleccions municipals, que van ser, abans ho recordàvem, el 22 de maig, uns quants dies després, vam anar a veure a la Muriel i a l'executiva nacional perquè ens van cridar, perquè estaven preocupats, com segurament ho estem tots els que estem aquí, per la situació política que s'havia creat a Badalona. I des de la Junta Nacional doncs, van voler que anéssim a comentar una mica com estava la situació i que compartíssim impressions. I entre d'altres coses que li vam demanar, una de molt concreta va ser que, sobretot, que creiem que això que passava a Badalona, que la situació política de la nostra ciutat, com ens explicava aquí, segur que hi era un molt d'Enric Juliana, també pocs dies després de les eleccions, doncs era un panorama que no era només badaloní, sinó que era una qüestió nacional, que una qüestió en la qual doncs, tots els catalans i totes les catalanes havien de tenir molt present allò que estava succeint a Badalona. I per tant li vam demanar que l'entitat, que Òmnium, com ha fet sempre, doncs, seguís sense oblidar-se de Badalona, que ens seguís mirant i que seguís preocupant-se per allò que passava a la ciutat i que per tant doncs, no s'oblidessin de la tasca que s'està fent aquí i que era important doncs, que una entitat com aquesta fos present a la ciutat i fos present no només en la seva secció local, sinó també amb tot el pes de moral que té la institució a nivell nacional. Badalona és una ciutat normal, com totes les ciutats del país, amb tota la complexitat que sabem que té, una ciutat difícil en moltes coses, però una ciutat també molt rica en moltes altres, però en tot cas és una ciutat catalana com li pertoca i, per tant, una ciutat que no està aliena als debats que es van succeint a nivell nacional del nostre futur col·lectiu com a país. I per tant creiem que aquesta proposta que precisament Òmnium Cultural feia el dia 11 de juliol, quan feia 50 anys de la creació de l'entitat, aquesta proposta que es feia, aquest full de ruta, com ho hem anomenat, aquest full de ruta nacional, doncs bé, la gent de Badalona també ens toca conèixer-ho perquè també formem part d'aquest país i perquè també contribuïm en aquest avenç nacional cap a un horitzó, aquell horitzó que ens vulguem marcar com a país, com a ciutat i com a país. Per això la fèiem venir avui, perquè ens expliqués aquest full de ruta nacional que marca Òmnium, aquesta mirada endavant que fa l'entitat, aquest pas endavant en aquest 50è aniversari d'entitat i en un moment tan crucial per la història, pel present polític del nostre país. Jo crec que tenim clar l'horitzó cap a on volem anar, que tenim clar que volem treballar colze a colze amb altres entitats, però no estan claríssimes totes i cada una de les accions que s'han de fer per avançar. Per què no tenim unes receptes claríssimes? Perquè en la mesura en què Òmnium, després ho explico una miqueta, però ens fem ressò dels desitjos, dels anhels, potser podríem dir de les exigències que els ciutadans de Catalunya estem tenint en aquests moments, ens adonem que la resposta, que la formulació per donar satisfacció a aquestes exigències, a aquests desitjos, és una resposta política. És a dir, la resposta està a mans dels polítics. Nosaltres podem ajudar, podem empènyer, podem estirar i podem obrir els ulls i les orelles dels polítics en el sentit de dir-los mireu que teniu un país amb molta gent que està a punt de fer passos importants. Però aquests passos importants, el disseny d'aquests passos importants és un disseny eminentment polític i de cap de les maneres Òmnium Cultural pot suplantar la feina dels polítics. Ara estem adonant-nos que si volem assegurar el futur de la nostra llengua i la nostra cultura hem de salvar el país. Salvar el país, poseu-hi les cometes que us sembli i que corresponguin, però hem de prendre una decisió significativa, important, respecte al nostre país. Perquè si no, periòdicament, i aquests últims mesos ho hem vist, i vosaltres d'una manera molt, molt clara aquí, però hi ha amenaces dures, amenaces fortes, en contra de la nostra llengua, la nostra cultura, en contra de la nostra manera de ser. La reflexió és, si pensem en la història de la humanitat ha progressat perquè de tant en tant hi ha hagut grups significatius de persones que han dit aquestes lleis ja no valen. Si avui no hi ha servei militar obligatori és perquè en algun moment hi van haver alguns que van fer objecció i que es van saltar una llei. És a dir que, ho dic perquè a vegades ens mengen la moral, doncs no, a vegades
és legítim democràticament oposar-se en algunes lleis. És molt clar que aquí a Catalunya el sistema educatiu és el que ha decidit el Parlament de Catalunya i no hi ha cap llei que pugui venir a fer-nos-ho canviar. En aquest sentit, doncs, la nostra feina és donar tot el suport a les escoles que compleixen amb aquesta llei i estar molt vigilants que el govern de Catalunya vagi en aquesta línia i que no tingui la tentació de sucumbir o de fer algun tipus de concessió, que pel que fa a l'escola sembla bastant clar que això no pot passar. La nostra proposta és independència fiscal i en aquest sentit doncs, estarem molt, molt atents al pacte fiscal que està plantejant la Generalitat de Catalunya al govern de Madrid. Per tant, aquí hi ha una negociació, podria ser un enfrontament, entre el govern català i el govern espanyol. Si el pacte fiscal al qual s'arriba és un pacte que garantitza la plena sobirania de la Generalitat sobre els impostos de Catalunya, és a dir, la Generalitat recapta tots els impostos i decideix què es paga en forma de despeses comunes a l'Estat espanyol i què es paga en forma de solidaritat, doncs aplaudirem. Sí que ens plantegem que si no s'arriba a un bon acord fiscal, estudiar, per tant, hem fet l'amenaça de emprendre mesures d'objecció fiscal. Com sabeu, les amenaces només tenen sentit si es pensa complir-les. Per tant, si hem dit això, és que estem pensant en que podria ser que calgui fer-ho, tant de bo no calgui, però si calgués fer-ho, doncs cal veure de quina manera es podria fer. Llavors, dèiem, tres aspectes: independència cultural, independència fiscal i el ple exercici del dret a decidir. De fet, això seria, no sé si és l'últim o el primer, no? Quan vam fer la manifestació el mes de juliol del 2010, el lema era "Nosaltres decidim", el futur del nostre país el decidim nosaltres aquí, doncs es tracta d'exercir aquest dret. Aquest dret és clar que el tenim i per tant es tracta d'exercir-lo i vol dir som nosaltres i els nostres representants, per tant són els ciutadans de Catalunya i el Parlament de Catalunya els qui poden dir de quina manera ens volem relacionar amb els pobles veïns. I de quina manera, doncs això lliga una mica amb el començament quan deia l'horitzó s'obre, i de la mateixa manera que el 1961 els fundadors d'Òmnium van fer un salt violentant les lleis del feixisme, ara ens podem trobar amb la necessitat de fer un salt violentant unes lleis que no són tan dures, uns adversaris que tenen unes formes més civilitzades, però també una certa dosi de trencament per anar cap a una fórmula diferent de situació en el mapa.